No tinc altra autoritat que aquesta, la d'haver-me apassionat fins a l'obsessió per la vida i el destí del meu poble. Potser és l'única passió noble que reconec en mi. Són unes paraules que Joan Fuster va dedicar a Sueca, un poble que obri les portes d'un espai dedicat a l'autor que compta amb tres àrees: el museu, un centre de documentació i l'aula didàctica de cultura contemporània. El president Ximo Puig i el conseller d'Educació i Cultura, Vicent Marsà, han inaugurat la Casa Museu Joan Fuster, considerat l'intel·lectual valencià més important del segle XX. Això és una qüestió que cal ara posar molt més de relleu, que és el Fuster desconegut, desconegut per al gran públic, el Fuster assagista, el Fuster que ha fet aportacions absolutament transcendentals per a entendre moltes altres qüestions de lo que significa la cultura contemporània. El conseller Marsà ha destacat la figura de Fuster, que gràcies a aquest espai serà més conegut per les noves generacions. Crec que és de justícia que aquestes portes avui així tornen a estar obertes, no? Que torna a haver aquesta sensació, que torna a gravitar en el nostre espai el seu discurs, la seva capacitat de generar, i que molta gent puga tornar a entrar així, conèixer aquells que no van poder tindre el gust de poder parlar amb ells, que almenys tinguem l'oportunitat de conèixer la seva obra, de poder viure què és el que ell va viure i poder seguir mirant endavant. Per tant, avui inaugurem l'espai Fuster, que té tres elements, no és només un museu, no és només una aula didàctica, no és només un centre de documentació. Joan Fuster es va dedicar a la reflexió sobre la condició humana en la societat contemporània i als estudis sobre la història cultural i lingüística valenciana. Un assagista que va estar sempre al seu estimat poble, on ara les persones que s'acosten a aquest espai podran conèixer de més a prop la importància de la seva obra.